Viure vol dir prendre partit. Avui presentem l'eix d'educació d'aquesta campanya. Viure vol dir aprendre. I és que, com molt bé va dir Lorca, no solo de pan vive el hombre. Yo si fuera hambre y estuviera desvalido en la calle, no pediría pan, sino que pediría medio pan y un libro. Y yo ataco desde aquí violentamente a los que solamente hablan de reivindicaciones económicas sin nombrar jamás las reivindicaciones culturales, que es lo que los pueblos piden a gritos. Prenem partit per l'educació pública i de qualitat. Des de l'esquerra independentista sempre hem apostat per l'escola pública. No ens hem cansat de repetir-ho una i altra vegada. L'important que és garantir l'educació i que arribi a tothom. Perquè l'ensenyament públic facilita la cohesió social i l'equitat, oferint les mateixes oportunitats. Perquè potencia el desenvolupament integral de l'alumne, perquè és un bé públic i no un negoci. És un dret i una pràctica social que vetlla pels drets humans en termes d'igualtat, perquè és inclusiva i acollidora, perquè és plural i reconeix i potencia la diversitat social i cultural, perquè és laica, perquè és integral, perquè està compromesa amb la participació i convivència de tota la comunitat educativa, perquè des de l'esquerra més combativa entenem que l'ensenyament ha de ser igual per a totes les persones, sense discriminar per gènere, sexe, ideologia, religió, barri, etc. I per descomptat, l'ensenyament privat no l'hem de mantenir en fons públics, si és que aquest ha de seguir existint en la nova república que volem construir. I per donar contingut al tema que avui ens ocupa, ens acompanyen Laura Alegre, membre de la CUP Sant Cugat i directora de l'Institut La Serreta del poble veí Rubí. Núria Gibert, regidora, portaveu de l'Ajuntament de Sant Cugat i portaveu del Secretariat Nacional de la CUP. Carles Riera, diputat de la Generalitat de Catalunya per la CUP Crida Constituent, membre de la Comissió d'Ensenyament.